UGT lluita contra la desigualtat creixent en un món que es deshumanitza. Per això la nostra prioritat són les persones. Hem recuperat espais sindicals, laborals, socials, institucionals i mediàtics. Mobilització i negociació han estat les nostres eines per impulsar canvis i millorar les condicions de vida. Exigim el que és just i ens hem compromès amb l'avanç de la nostra societat aconseguint acords beneficiosos, sòlids i útils. Durant la pandèmia de la Covid-19 hem contribuït a afrontar la major crisi de salut pública dels últims 100 anys. Exigim la creació d'un escut social que protegeixi l'ocupació i els més vulnerables. Totes les nostres accions i conviccions tenen profundes arrels en una trajectòria de 132 anys. Som el primer sindicat d'Espanya, el més longeu del nostre país i el segon del món. UGT som una organització de classe, feminista, internacionalista, democràtica, integradora i pacifista. UGT som un sindicat a l'ofensiva. A l'ofensiva per fer realitat drets i llibertats. Per construir un país capaç de conquistar un futur sense exclusions ni pobresa. A l'ofensiva perquè l'ocupació sigui una prioritat política per erradicar la precarietat i avançar cap a la dignitat salarial. Volem una negociació col·lectiva que catalitzi els canvis socials i sigui un instrument per al repartiment de la riquesa cap a una societat més justa, solidària, sostenible i inclusiva. Estem a l'ofensiva per fer efectiva la igualtat entre homes i dones, per lluitar contra la discriminació i que cada persona ocupi un lloc digne, sigui d'on sigui, pensi, senti i estimi com estimi. A l'ofensiva per uns serveis públics que vertebrin el nostre país i garanteixin la qualitat de vida. Per a millorar la nostra democràcia amb una fiscalitat sense fugides ni escapolits, amb una educació pública protegida i de qualitat i una atenció efectiva de les persones dependents. Volem un veritable estat del benestar. A l'ofensiva per un nou contracte social, per enfortir el projecte europeu i el moviment sindical internacional. El nostre objectiu és la solidaritat de la classe treballadora en un món millor per tots i totes. Pels drets, el treball i la negociació. Pel feminisme i la igualtat. Pel pacifisme, l'ecologia i la sostenibilitat. Per una Europa social en un món més just. Per la inclusió i l'estat del benestar. Per la democràcia i el diàleg. Perquè som l'avantguarda. Perquè estem a l'ofensiva.